Ignasi Llaurador, de Dear Design, guanyador d'aquest Premi Talent Cambra 2021 en la categoria d'habitatge, però parlem de disseny precisament, no? Qui sou i què feu a Dear Design? Dear Design es va fundar el 2005, és un estudi de disseny que ens hem focalitzat en interiorisme. Desenvolupem des del mobiliari fins a tot l'espai i bàsicament aquests últims 4 anys ens hem focalitzat en fer ecodisseny. Això vol dir disseny sostenible, amb un punt de vista, amb una visió ecològica? Sí, bàsicament era una inquietud que teníem a l'estudi i vam tenir l'oportunitat de començar un projecte a França, a París, i arrel d'aquí vam començar a crear un banc de materials, un nou banc de materials. Vam investigar com podíem solventar totes les problemàtiques que hi ha actualment en tema de materials i de com tècnicament i sobretot la metodologia vam tenir que fer un enfoc diferent de com abordar els projectes. Amb el secretari d'Habitatge fa una estona parlava precisament de com innovem en buscar nous materials que facin més resilients els habitatges, que durin més les vivendes de la gent. No sé si aneu per aquí. I també, òbviament, entenc que aquests materials són responsables amb el medi ambient, provenen d'espais controlats. Estem parlant, no sé si de fusta, de quin tipus de materials que esteu innovant? Nosaltres ho hem abordat de la següent manera. Hem classificat els materials, uns que es poden reutilitzar, que això ja pròpiament ja ho diu tot, és donar-li una segona vida al material. I després hem agafat un banc de materials que ja són tractats per després mecanitzar-los. Aleshores, els projectes els abordem una mica d'aquesta manera i després pensem tot el procés, el cicle de vida d'aquests materials. Aleshores, primer analitzem el que hi ha actualment a l'espai, què es pot reutilitzar en aquell espai. Aquell material es magatzema i es pot utilitzar per aquell projecte o per altres. Després desenvolupem el projecte com hem fet fins ara, pensant en l'usuari, el benestar de l'usuari i sobretot que doni els valors i la imatge que el client ens demana. I després pensem el dia de demà com aquest espai es desmuntarà per tornar a donar una segona vida a aquests materials. Posa'm un exemple, perquè, per exemple, quan un es fa parlant d'habitatge, però és que és el que menys feu, finalment, o estem parlant de pavellons firals i fer material constructiu efímer, o quin tipus de producte és el que feu per tenir capacitat de reciclar, precisament, perquè si feu una encimera de la cuina no la recicles cada 2 per 3, no? De fet, jo crec que es pot abordar en qualsevol sector. O sigui, justament nosaltres creiem que ha de ser la nova norma de forma de treballar els projectes, no només del nostre despatx, sinó de qualsevol. I una mica la nostra idea és que no només el projecte sigui sostenible, sinó que, a més, això comuniqui a l'usuari i conscienciï aquest usuari. De forma que des del moment que la persona fa ús d'aquests espais, també canvia els seus hàbits i de la mateixa manera els clients que venen a utilitzar aquests espais també canvien aquests hàbits. Llavors, també involucrem tots els equips que treballen amb els projectes, tant els fusters, els constructors, qualsevol persona involucrada en el projecte, creiem que ha de també anar alineat amb aquests valors i que ell mateix també implementeixi, comenci a canviar aquests hàbits dintre de la seva empresa. És una manera de fer una xarxa més grossa i que d'alguna manera sigui coherent, perquè ja ens hi hem trobat, nosaltres anem aprenent cada dia, ha sigut molt nou per nosaltres, ara cada dia ens fiquem un repte més. Per exemple, quan hem dissenyat un mobiliari hem utilitzat, per
per exemple, una fusta d'uns vagons, la fusta d'uns antics vagons de França, i hem fet tot el que són les potes. Després el material, la superfície, hem utilitzat un material que és de PET, d'ampolles reciclades. Sí. I després, tot això hem pensat que es pugui desmuntar perquè el dia de demà es pugui reciclar. Clar. Què passa? Que després aquest material t'ha d'arribar a l'obra i, clar, has de pensar també en el transport i com t'arribarà empaquetat, no? Si aquell packaging és reciclat. O sigui, s'ha de pensar globalment, no només el disseny, sinó tot el procés. Per això parlaves de canvi de paradigma, no? Aquests espais dels quals ens parles, quins són? És a dir, quin és el teu client base? Museus, equipaments públics, biblioteques, poliesportius, comerç, institucions públiques, oficines, habitatges? Bueno, a l'estudi, com et comentava, portem des del 2005, vam iniciar amb el món del retail, amb el món de la moda, i posteriorment vam entrar en altres sectors, amb el contract, amb botigues per alimentació, i després hi vam començar amb el sector d'oficines i també hem fet educació. Educació i ara, bueno, bàsicament habitatge també n'estem fent, però una mica abarquem tots els àmbits. Els valors, sobretot, no? De transmetre una nova forma de comunicar la persona allà on s'asseu o allò que fa servir a la cuina o al despatx, no? Sí, pensem tots els detalls, des del pom de la porta que sigui recuperat o d'una empresa que tingui la certificació Cradle to Cradle o una altra certificació. O sigui, és important que tot que estigui amb una sèrie de dades, perquè al final el que vol el client és tenir un resultat, una certificació, un resultat de la feina que s'ha fet. I hem arribat aquí després de molts anys que en el sector de la construcció i l'habitatge s'hagi fet massa màniga ampla a l'hora de fer servir ciments i materials poc ecològics i fer-ho tot una mica clònic i similar. Creus que finalment hi ha hagut gent que ha fet el clic mental i dir, escolta, anem cap a una altra banda? Bueno, jo crec que en el sector de l'arquitectura ja fa anys que s'està intentant impulsar, hi ha gent ja molt ficada i molt bona. No és a l'abast de tothom? No a l'abast de tothom, però bueno, actualment cada vegada hi ha més materials i més a l'abast. Vull dir, nosaltres cada vegada ens sorprenem més que sí que és veritat que hi ha materials més cars, perquè efectivament tot el procés que suposa el reciclatge doncs encareix, però jo crec que és una cosa que s'ha d'assumir. Hem d'assumir que en qualsevol hàbit, si volem recuperar tot això i volem reciclar i mantenir el medi ambient, suposa un cost addicional. Jo crec que la feina no és nostra, dels dissenyadors, en baixar costos i de les empreses que produeixen, sinó jo crec que és més que el públic, la gent es conscienciï que ha de ser així. Un cost que finalment es compensa amb la satisfacció de contribuir precisament a l'entorn i a la societat. Moltes gràcies i felicitats a Dear Design per aquest Premi Talent Cambra 2021 Habitatge. Gràcies a vosaltres.